Unes 10.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, han sortit aquest dimecres a les 8 del matí des de la plaça 1 d'octubre de Vic en direcció a Barcelona, per la C-17, flanquejades per una desena de tractors i diversos motards en l'inici de la marxa de la llibertat. L'objectiu de la majoria dels participants és arribar caminant a la capital de Catalunya el proper divendres, però el recorregut es fa per etapes i en aquesta primera es farà nit a la Garriga. És a dir, amb moltes ganes, perquè en el fons el que hem de demostrar és que el poble continua movent-se, que continua d'una manera molt pacífica, això sí, pacífica, queixant-se per aquesta sentència tan infame que ens han fet i que, a part de tancar doncs, el nostre govern a la presó molts anys, a més ens estan enviant un missatge de que hem d'estar callats, quiets i no puguem ni parlar sobre el que volem sobre el nostre país. Llavors, tot allò que es faci, nosaltres hi hem de ser-hi i, evidentment, els alcaldes també. Un trosset petit, simbòlicament, però em fa molta il·lusió acompanyar a gent de la meva edat, que és més caminadora, i a gent jove, i a gent de tota mena de gent que volem fer aquesta marxa per demostrar la nostra voluntat de tenir un país que no tingui gent a la presó per voler això mateix, ser ells mateixos. Doncs el mateix que fan la majoria de ciutadans i ciutadanes d'aquest país, que batallem per la llibertat i entenem que no podem viure en un estat repressor i més després de veure aquesta venjança fastigosíssima que hi ha hagut de l'estat espanyol, dels tres poders, en definitiva, de l'estatus quo respecte als nostres companys empresonats. Els participants, en un to festiu i reivindicatiu, han volgut fer palesa la indignació per una sentència de l'1 d'octubre que consideren injusta i desproporcionada. Una cosa és que no sé bé què dir-te't. Impressionant. Sempre ho deia que els farien pagar el que els havia fet. Ara sap molt greu. Per això som aquí. Una etapa fonamental de Catalunya. Un aplaudiment molt fort per l'organització. Molt crítica, però que ens ha tocat viure a nosaltres, com els meus pares i avis van haver de viure la Guerra Civil. Doncs ara ens toca a nosaltres. Estem en una mena de guerra que no hi han trets, però bé, alguns n'hi han, no? De boles. Però que ens toca a nosaltres defensar-ho, si no, malament. Abans de la sortida, en un petit escenari, alguns dels familiars dels presos independentistes han rebut l'escalf dels participants en la caminada. És el que dona força i el que ens connecta amb la nostra realitat, amb la realitat del país, no? Perquè després d'una sentència que està clar que no ha volgut veure en absolut ni què va passar ni què passa aquí, doncs connectar-nos amb la realitat doncs, és el que realment et dona força, t'il·lusiona i et fa agafar doncs, això molta esperança. La marxa ha fet una aturada a Centelles per dinar i a partir de 2:45 de la tarda ha seguit el seu camí per la C-17 passant per Aiguafreda, Tagamanent, el Figaró i arribant per últim a la Garriga. Aquesta és una de les 5 marxes que han estat organitzades per l'Assemblea Nacional Catalana com una acció de resposta a la sentència de l'1 d'octubre.